volia destacar l'autor d'aquest llibre, Ocells, va arribar l'any 90, nosaltres ho portàvem a l'altre d'Espanya a 2 anys treballant, i va arribar amb motiu d'una publicació que vam fer en Història de Vida, un número de cinema històric en castellà, i que va presentar en el despatx i ell que volia treballar en aquest tema no estudiat per a les relacions internacionals i va admetre l'estudi de les relacions internacionals d'una tesi brillant. S'ha transformat el primer especialista espanyol de cinema i relacions internacionals, escriuen arreu del món a congressos molt català, i després va publicar 2 llibres més sobre la Guerra Civil Espanyola del cinema, que tenen diverses edicions, algunes edicions, i també s'ha dedicat als Beatles, que és un especialista en el Beatles. Aquest diccionari culmina com culminarà en el seu final, amb una aportació que ha fet durant anys, ha treballat amb rigor un catàleg del director, un diccionari del director català, superant inclús el diccionari català, que hi ha directors, però no hi ha tants com el que ha posat tothom, que han fet una pel·lícula, també és per tothom, 375 directors. Va fer en castellà amb la idea del traductor i fora de l'estat espanyol, de la del món, conèixer Catalunya fora de casa nostra, però la idea que tenim és penjar també la versió catalana i la versió d'una castellana, no té la versió catalana i la versió anglesa, i també els 3 idiomes ficats a la xarxa.